Què tal? Benvinguts a l'entrevista. La consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, Esther Capella, està a les Terres de l'Ebre perquè aquest mateix matí ha visitat les obres del nou Palau de Justícia de Tortosa. En ple debat sobre l'acostament dels presos polítics a Catalunya, Esther Capella és al canal Terres de l'Ebre per respondre a les nostres preguntes i actualitzar tot allò que sigui possible sobre les relacions entre Generalitat, Estat i les institucions judicials. Benvinguts a l'entrevista. Comencem. Com us dèiem, en una visita que fa pel nostre territori, avui tenim amb nosaltres a la consellera de Justícia, la senyora Esther Capella. Consellera, benvinguda. Gràcies, molt bona tarda. Suposo que des que ha aixafat Tortosa i les Terres de l'Ebre, tothom li pregunta el mateix. Després de la seva visita a les instal·lacions del que ha de ser el nou Palau de Justícia, quins són els tempos i per a quan la inauguració i posada en marxa d'aquest Palau de Justícia? Bé, segurament ja saben que és una reivindicació, una realitat, perquè les obres es van endegar amb el conseller Mundó i per tant van en el ritme previst, i això voldrà dir que a finals d'estiu de l'any que ve es podrà fer la inauguració, i per tant vol dir que donarem cobertura a les necessitats de Tortosa, Amposta i Gandesa, i que per tant tindreu un Palau de Justícia amb condicions òptimes, i per tant serà un edifici que respongui a les necessitats de la ciutadania, un edifici amb protegit, amb seguretat, modern, lluminós i amb totes les condicions que requereix la prestació del servei públic, que és l'administració de justícia, per les persones que hi treballen, però també bàsicament per la ciutadania, que ha d'acudir als jutjats a gestionar qüestions que li afecten a diari de la vida, i que per tant ha d'estar, la justícia s'ha d'impartir amb bones condicions, les persones que hi treballen han de treballar amb les millors condicions òptimes, i per tant bàsicament la ciutadania, que és qui és la que demanda el respecte i la defensa dels seus drets, doncs ha d'estar acollida en espais dignes. Em veu possible una ampliació dels jutjats, per exemple mercantil, contenciós administratiu, fins i tot posats a demanar una secció de l'Audiència Provincial? Bé, tot això són qüestions que són complicades, perquè saben vostès que no depèn del Departament de Justícia ni del Govern de Catalunya, depèn en aquest cas de Madrid, que és qui dissenya la planta judicial, que és qui disposa les ràtios de tribunals i jutges al llarg del, bueno, a tot l'Estat, i que per tant, com que no depèn de nosaltres, no som ni la Generalitat, ni el Departament de Justícia, ni el Govern de Catalunya qui decideix quants jutges, quants jutjats, quins jutjats i quines seccions de l'audiència, doncs nosaltres hi podem dir poca cosa. Podem reclamar, que és el que fem i hem fet sempre, reclamar que reconegui el dret que tenen tots els ciutadans i ciutadanes a rebre resolucions judicials, i per tant que se'ls resolguin els seus conflictes amb temps òptims. I ja saben vostès que els períodes de temps que costa la resolució d'un plet judicial o qualsevol tramitació judicial acaba perjudicant sempre els drets dels ciutadans, perquè una justícia tardana és una mala justícia. Doncs, entre d'altres coses, per això Catalunya històricament reivindica aquesta capacitat de decidir sobre tot allò que li afecte en tots els àmbits de la vida. La justícia és molt important, perquè a més és el baròmetre o és el termòmetre perfecte per saber si tenim un perfecte estat del dret o no el tenim. I què més voldríem nosaltres que planificar la planta judicial? Doncs no podem. I els hi diré una altra cosa, des del 2010 l'Estat espanyol no havia fet nous jutjats a Catalunya, llevat del jutjat penal número 2 de Tortosa l'any 2010, sinó de 2014. Doncs en el que va de... És a dir, el dilluns anunciàvem que es creava un nou jutjat a finals de juny a Badalona, i farem 14 jutjats nous a tota Catalunya, que és el desplegament de reivindicacions que venen de lluny. Li he dit, des del 2010, cap jutjat, nova creació de jutjat,
l'únic jutjat al penal 2 de Tortosa, i tots els demés ha sigut com si reclaméssim, en fi, vostè no es pot arribar a imaginar la quantitat de negociacions, anades i vingudes a Madrid. I en tot cas, els 14 jutjats els arrenca el conseller Mundó i els posarem en funcionament. No està ni el conseller Mundó, en aquest cas he iniciat ja el procés d'anunci dels nous jutjats, com deia Juliol, el jutjat número 8 de Badalona, que és un jutjat específic i per tant de família, i així ens iniciarem tot aquest procés de desplegament dels nous jutjats. No és que m'escapoleixi de l'obligació que en tinc, però en tot cas el que sí que poso és l'accent a qui té la responsabilitat, l'Estat i en aquest cas el Ministeri de Justícia. I per altre costat, deixi'm que em queixi una altra vegada, i no voldria que... És una mica el Memorial de Greuges permanent de Catalunya. Doncs des que es va fer les transferències per primera vegada de l'administració de l'administració de justícia, com deia, nosaltres tenim les nostres obligacions, els del Departament de Justícia, són les instal·lacions, els edificis, dotar de mitjans materials i, per tant, també els funcionaris, però no tenim competències ni sobre els jutges, ni sobre els fiscals, ni sobre els lletrats de l'administració de justícia. Doncs des d'aquella primera transferència no s'ha actualitzat tampoc, tot i que nosaltres hem anat assumint més responsabilitats, hem anat fent nous edificis judicials, hem adequat els edificis que eren mínimament que estaven bé, els hem anat adaptant als nous moments, hem invertit moltíssim al llarg de tots aquests anys en la millora dels espais judicials, que com li deia, són espais que han d'acollir els ciutadans i ciutadanes que venen a demandar i venen a defensar els seus drets. El sector dels juristes s'ha fragmentat arran de les interpretacions produïdes arran del procés. Ho dic, per exemple, perquè han proliferat associacions, agrupacions com la de, per exemple, Juristes per les Llibertats, cosa que, evidentment, ha estat producte de la manera de veure les coses d'un sector determinat de juristes, que s'han posat a disposició d'aquelles persones que han vist que se'ls retallaven els seus drets i les seves llibertats. Com veu aquest tipus d'associacions que han sorgit i si, evidentment, el sector està fragmentat? Bé, jo no sé si està fragmentat. El que sí que és cert és que hi ha hagut un toc d'alerta en el sentit de que hem vist com s'estaven limitant drets i llibertats públiques, com el Codi Penal i les lleis penals, que en un estat democràtic i de dret s'han de regir per uns principis que doctrinalment, quan dic doctrinalment dic els catedràtics i catedràtiques de dret penal, tota la dogmàtica penal, tots aquells que s'han dedicat des de fa molts anys a estudiar el dret penal, han vist com aquells principis d'alguna manera s'estaven quebrantant, com el Codi Penal s'aplica d'una forma extensiva, més enllà del que vol dir l'article penal concret i també més enllà del que el propi legislador en un moment determinat volia que fos, o que en tot cas el tipus penal que regulava s'apliqués d'una determinada manera. I quan dic això, estic dient que els principis que haurien d'inspirar un dret penal modern, democràtic, són el principi d'intervenció mínima. És allò que diuen els juristes, l'última ràtio, és a dir, quan no hi ha cap més possibilitat, s'aplica el Codi Penal, però mai abans que res el Codi Penal. El principi de taxativitat de la norma penal, què vol dir això? Doncs que mai es pot interpretar, mai s'ha de llegir el Codi Penal d'una forma extensiva. Quan diu el delicte de rebel·lió ha de tenir aquests requisits, doncs no es pot interpretar que en tingui uns altres que no estan previstos ni pel Codi Penal ni pel legislador. I això ha passat, i ha passat també quan s'ha restringit la llibertat d'expressió, com hem vist, i amb determinats, per exemple, cantants, com se'ls ha limitat el dret a la llibertat d'expressió a través de les lletres de les seves cançons. I quan veiem tot això que ha anat passant, hem vist com hem involucionat, com hem anat endarrere, com la llibertat de les persones, els drets de les persones a expressar-se lliurement, a manifestar-se,
la llibertat de determinats mitjans de comunicació, la llibertat expressada a través de webs, a través del Twitter, s'ha vist limitada. Com s'ha aplicat el Codi Penal també amb els delictes d'odi d'una forma extensiva? S'aplica a mestres i mestres d'escola, s'aplica a mecànics. Quan s'ha fet això i s'aplica el delicte d'odi, ingressa al Codi Penal i es redacta en el Codi Penal i, per tant, el legislador decideix introduir un delicte que es diu els delictes d'odi, és per protegir a les minories dels atacs que reben en la seva condició de minories. Per tant, ni la Guàrdia Civil ni la Policia Nacional són minories. Són funcionaris públics que tenen un sistema de protecció en el Codi Penal que és un altre, però no els delictes d'odi. Per tant, quan es fa això, quan hi ha qui interpreta tot això d'aquesta manera, el que s'està fent és involucionar, és tornar enrere, és limitar els drets i les llibertats de la ciutadania. I això n'hem vist un cabàs ple de qüestions d'aquest tipus. Quan en el Tribunal Constitucional se li dona unes competències no previstes en la pròpia Constitució que trenquen l'equilibri que ha de tenir l'organització d'un estat democràtic i de dret, quan al Tribunal Constitucional se li donen funcions de tribunal ordinari, que és el fet de poder executar les seves sentències, i per tant, com si fos una sala més del Tribunal Suprem, doncs s'està trencant una arquitectura d'equilibris que limita drets i llibertats públiques, com hem vist. El Tribunal Constitucional, en un moment determinat, requereix a la presidenta del Parlament de Catalunya i li diu que segons quines coses no pot fer, limitant el dret a debatre políticament, limitant el dret a la iniciativa parlamentària que tenen els grups parlamentaris i col·locant a la presidenta del Parlament en la condició de censora. Doncs tot això és el que ha passat aquests darrers anys, aquests 3 o 4 últims anys, que això ve d'un procés llarg de modificació legislativa que arrenca la 10a legislatura amb una majoria absoluta del Partit Popular, tant en el Congrés com en el Senat, que van modificant l'arquitectura legal i, per tant, també les competències de diferents òrgans que venen a equilibrar. Ja saben vostès que en una democràcia hi ha tota una sèrie d'equilibris i, per tant, els poders tenen uns controls determinats. Doncs això és el que s'ha trencat. I s'ha trencat de moltes maneres, en unes modificacions de la Llei Orgànica del Poder Judicial, per tal de canviar l'organització del propi Consell General del Poder Judicial, que té a veure amb qui designa i com es designen els presidents dels Tribunals Superiors de Justícia, els presidents o presidentes de les audiències provincials. Miri que parlo de presidents perquè resulta que aquest darrer Consell General del Poder Judicial, si no vaig errada i no m'he equivocat, diria que de tots els nomenaments, si ha nomenat una dona és una excepció. Amb majors mèrits i meritocràcia de la dona que concorreix en una plaça determinada, han triat amb un senyor. Ho dic perquè tot això s'ha d'analitzar i ho hem denunciat. Sí. Jo com a diputada ho he denunciat en el Congrés. Però en tot cas, el que estava dient és que s'ha modificat l'estructura d'equilibris d'un estat democràtic amb unes finalitats molt determinades, les d'unes majories. I d'aquí que sorgeixen aquestes disparitats. Nosaltres ens hem posat en contacte precisament amb la gent de Juristes per les Llibertats del Territori, saben que vostè venia aquí, i ens han traslladat la següent pregunta. Quina estratègia seguiran per recosir la desconfiança que hi ha entre la cúpula judicial i fiscal respecte al govern de la Generalitat? Bé, diria que el govern de la Generalitat ha estat sempre lleial a les institucions, a totes les institucions, i ho ha exercit amb lleialtat. La prova és que ningú pot queixar-se, almenys en el departament que en aquests moments ocupo, i que fins que es va deixar sense efecte l'autogovern de Catalunya a través del 155, el conseller Mundó. I la prova és el desplegament dels equipaments judicials, les inversions, la capacitat de dotar de mitjans materials a tots els jutjats. Per tant, diria que les divergències polítiques, que en tot cas qui ha de ser neutral són les institucions judicials
i el Ministeri Fiscal, doncs hi ha hagut sempre per part del govern de Catalunya la lleialtat a les institucions. Des del punt de vista polític, el mandat que s'havia de desenvolupar era el mandat que emanava de les urnes, del mandat democràtic de les urnes. Per tant, com es recolzeix això? Doncs que tothom tornem a seure'ns en una taula, una taula de la que parlo, en tot cas, la formació a la que pertanyo, i per tant em sento perfectament successora d'un govern anterior, en aquest cas que presidia el president Puigdemont. Doncs hem estat lleials a la ciutadania, lleials a qui va depositar la confiança a través del depòsit d'un vot en una urna, que és a qui ens devem. Nosaltres som representants de les institucions que ens devem a la ciutadania, a qui nosaltres li hem de rendir comptes pues, quan toque i quan pertoque. I que ja saben vostès que la ciutadania decideix si un bon dia el govern té un color o en té un altre, perquè democràticament així ho decideix. I per tant nosaltres no ens hem aixecat mai d'una taula. I el diàleg, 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 jo crec que hem estat els campions del diàleg. En tot cas, si tots sabem ocupar l'espai que ens pertoque, tot és més fàcil. I jo deia, la neutralitat institucional que han de tenir jutges i magistrats i els fiscals, i nosaltres el paper que hem de jugar com a govern, i complint amb aquelles funcions i competències que tenim, que no són unes altres, que dotar de mitjans materials a l'administració de justícia, garantir la plena efectivitat dels drets de la ciutadania a través de, doncs, el control que ens correspon dels col·legis professionals, a través de la dotació de mitjans materials als col·legis professionals perquè puguin tenir un torn d'ofici competent, amb qualitat, i que per tant garanteixi la plena igualtat de la ciutadania en els tribunals, i així fer-nos un llarg etcètera, amb mitjans materials en els serveis penitenciaris, garantir la rehabilitació i per tant la resocialització i la reinserció de les persones que pel que sigui han tingut un mal moment en la seva vida i han estat privades de llibertat, garantir la tutela judicial efectiva i per tant també els mitjans, i garantir que les víctimes tinguin l'aixopluc i per tant l'acompanyament que necessiten, i després perquè també tinc d'altres competències com són afers religiosos i memòria democràtica. Després parlarem de memòria democràtica. Precisament, com valora el nomenament de María José Segarra com a fiscal general de l'Estat, i en què pot afectar tots els processos judicials oberts pel procés? Jo sempre dic, i m'agrada dir, i així la gent del departament també m'acompanyen en aquesta posició, l'equip de la conselleria, que a priori tothom, jo crec que tots coincidim i tenim un objectiu molt clar, que és garantir el servei públic de la justícia. Garantir que els ciutadans es puguin defensar amb igualtat de condicions, que el dret imperi, que el dret i la interpretació en un estat democràtic ha de tenir el dret. I això vol dir doncs, que allò que abans li deia, no? En un estat de dret democràtic i de dret, quina ha de ser la funció del dret penal? Com ha de ser interpretat el dret penal? Doncs dins de principis democràtics, l'última ràtio, és a dir, el codi penal és l'última opció possible, principi de proporcionalitat, la no arbitrarietat, la taxativitat penal, i així fins a l'infinit li podria dir. I jo només demano i reclamo doncs, que s'apliqui el dret penal conforme a aquests principis, que no s'apliqui el dret penal de l'enemic, que és aquell dret que s'aplica anticipant-te, dient que encara que tu no ho hagis fet, com que et volies plantejar fer no sé què, doncs jo t'aplico el codi penal, que això és el dret penal de l'enemic. Sí. Doncs no va per aquí. En un estat democràtic i de dret, el dret penal s'aplica conforme als principis que abans li apuntava. I per tant, em consta que és una persona amb una visió semblant a la que jo tinc,
en aquest sentit i del dret, i per tant espero el millor per tots plegats. S'ha demanat diàleg sense condicions a l'executiu de Pedro Sánchez. Aquest diàleg ha estat condicionat per que prèviament puguin haver mesures de llibertat dels presos i preses polítics o, en tot cas, de l'acostament dels mateixos a Catalunya? Jo crec que quan es parla de diàleg ningú ha de posar condicions a sobre la taula. Hi ha una altra cosa que els presos polítics també sovint diuen i ens diuen, és que ells no són moneda de canvi de res. En tot cas, abans insistia en una qüestió, que s'apliqui el dret conforme als principis d'un dret penal democràtic. I només amb això haurien d'estar ja en llibertat. Només si s'apliqués el dret penal com s'hauria d'aplicar en un estat plenament democràtic, haurien d'estar en llibertat. I si no, només cal que analitzem com s'ha aplicat en d'altres països de la Unió Europea en una situació similar en aquelles persones que estan exiliades. Doncs és això. Reclamo insistentment que s'apliqui el dret conforme a aquests principis, els que d'un estat modern, democràtic, homologable als països de la Unió Europea que representen el primer món en el sentit del respecte als drets i a les llibertats públiques. Anem entrant en el tema de la memòria històrica, perquè precisament el passat divendres llegíem un article al setmanari L'Ebre sobre l'exhumació d'una fosa a Miravet, la primera fosa de les moltes que hi ha al territori i en, diguéssim, que l'escenari de la batalla de l'Ebre. Com ha anat, com ha influït el 155 en aquests darrers mesos perquè aquest fet es portés, no sé si en secret, però que no se li hagi donat massa publicitat? Bé, des del departament estem analitzant els efectes de l'article 155, que faré un incís, Bé, no són innocues. L'aplicació del 155 té un abast considerable en moltes de les polítiques públiques que s'havien engegat. Té un abast profund en la configuració dels serveis públics a Catalunya. Un abast considerable, que l'estem analitzant, i això té a veure amb equipaments públics, amb edificis, amb obres que s'havien d'iniciar i no s'han pogut iniciar, en el desenvolupament d'alguna d'aquestes obres, i per tant afecta totes les polítiques públiques. A banda del fet dolorós de tenir persones del govern empresonades i persones del govern a l'exili, i dirigents de partits polítics a l'exili, doncs això té un efecte devastador a qualsevol societat, que té a veure amb les condicions objectives de poder portar a terme totes les accions polítiques, de poder desenvolupar amb normalitat la vida política, i per tant vol dir que les institucions funcionin com un rellotge, i òbviament també, com deia, en aquella part dolorosa, emocional de tot un país, perquè és evident que ens ha afectat i ens continua afectant i ens afectarà i res tornarà a ser igual i haurem de fer moltes coses per cosir tot això. Doncs també amb això hi ha afectat, també amb l'exhumació i per tant amb l'apertura de fosses, amb la planificació, amb la capacitat de tenir dotacions pressupostàries per anar ampliant, amb la previsió de poder-ho fer cada vegada més bé, perquè saben vostès que amb aquests temes i amb aquest tema concret també moltes vegades, i no sé si, no recordo si és aquest cas concret, però que es preveia trobar-hi una o dues persones i hem acabat trobant moltíssimes persones més, amb la diligència que s'ha de tenir per tot plegat, doncs sí que ens ha afectat moltíssim, i per tant també veurem ara amb quines condicions tenim per poder dur a terme tot allò que havíem planificat, com ens ha afectat pressupostàriament, com ho podrem revertir i, en definitiva, com podem donar resposta a la ciutadania, en aquest cas, moltíssimes persones que volen tancar un dol i no l'han pogut tancar, un dol permanentment obert perquè no hi ha hagut polítiques de memòria a l'estat espanyol, perquè inclús amb una llei de la memòria en vigor no s'han complert les obligacions que un estat democràtic i de dret hauria d'haver dut a terme,
i que ja saben vostès que per encarar el futur s'han de saber tancar les ferides que un té, i el dol és una de les ferides més doloroses que podem tenir com a persona, no? Perquè el saber que una persona estimada, i a més això es transmet de... es transmet, no, i es transmeten a les famílies, no? Aquells silencis, allò, aquella història no explicada, per la por, pel dolor, per no saber, i per tant no saber on has d'anar a posar una flor en record d'un avi o d'un besavi, doncs, o d'una besàvia, doncs això és tan molt dolorós. La Guerra Civil va fracturar tot un país, va causar, els 40 anys de franquisme van ser molt dolorosos, i quan va arribar la democràcia, l'estat espanyol va ser incapaç de tancar ferides. I els països que han sigut capaços de fer-ho són països que el seu procés de democratització ha sigut molt més ràpid. I tot això que l'estat espanyol està passant té a veure també amb aquesta incapacitat de restablir i, per tant, de reparar i de complir amb els principis de la justícia universal, del que diuen els drets fonamentals, del que diuen els convenis i tractats internacionals, que per cert l'estat espanyol els té ratificats tots, perquè si no no formaria part d'aquesta comunitat internacional de dret, doncs que no els ha aplicat i que els ha incomplert de forma sistemàtica. I encara és més dolorós perquè moltes de les persones directament implicades, perquè eren fills o filles de persones que havien estat represaliades o havien estat afusellades o havien estat afusellades en cunetes i parets de cementiris, doncs no ho han pogut veure. I això, en qualsevol país, és un dolor que es va transmetent de pares a fills i que al final doncs, fa que les societats no siguin, bueno, que no hagin fet els deures que els hi pertocava fer. Tenim llibre de ruta perseguint aquestes exhumacions al territori, el tindrem? El tenim, el tindrem, i és més, jo crec que hem d'explorar més vies de reparació de la memòria democràtica i, per tant, de reparació, de restitució, de veritat, justícia i reparació i, per tant, restitució també. I és això el que farem. Hi ha un compromís ferm des de la conselleria, des d'aquesta consellera i, per tant, també de tot l'equip de la conselleria per tal de fer els deures i intentar-ho fer molt bé i reparar tot allò que durant molt temps no s'ha fet i que, per tant, pel que sigui, en uns moments determinats, hi va haver qui va creure que no calia, doncs haurem de fer tot allò que no s'ha fet en 30 anys. I per tant, que ja s'havia iniciat en determinats períodes de govern a Catalunya, però que, bueno, en tot cas, jo he de dir que el conseller Romeva era també un objectiu principal de la seva conselleria, doncs per aquesta consellera exactament igual, i per tant intentarem reparar i fer tot allò que no s'ha fet durant moltíssims anys. Consellera, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. La consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, Esther Capell, avui a l'entrevista per parlar-nos d'aquestes relacions que s'han de recosir, com comentàvem, entre la Generalitat de Catalunya, aquestes instàncies judicials i fiscals. Hem aprofitat també per parlar i actualitzar dels temes que afecten el territori d'aquest Palau de Justícia que ha visitat la consellera avui i també per recordar també com tenim els temes de la memòria històrica i aquestes exhumacions de fosses tan afectades pel sentiment al nostre territori. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau.